Hola, què tal? Soc en Josep Miquel. Feia temps que no pujava cap vídeo i encara feia més temps que no pujava cap vídeo sobre llengua. I m'he animat perquè tenia moltes ganes de compartir amb vosaltres què és el que es pot fer amb una eina com és el diccionari. Segurament molts de vosaltres, en aquest cas professorat, segurament també alumnat, perquè hi podem incloure tothom aquí, segurament fa molta mandreta, fa una mica de mandra utilitzar el diccionari, el tenim allà a l'aula, sí, allà una mica abandonat, molt abandonat, pobret, molt trist, en una prestatgeria juntament amb no sé què, està allà pobre i no l'utilitzem segurament per això que us comentava, per mandra. Els alumnes no ho fan servir. I els professors segurament no és que es faci mandra, sinó segurament és per una altra qüestió, és segurament per guanyar temps. Si un alumne té un dubte amb alguna paraula, amb algun significat, el professor de seguida ja li diu, en comptes de dir-li busca el diccionari, perquè sap que si li diu busca el diccionari es quedarà allà i l'alumne es quedarà amb el dubte. No pot ser això, no pot ser de cap manera. O sigui que per mirar de fer alguna cosa al respecte, de fer que el diccionari sigui més pràctic i que i tenint en compte els temps que vivim també, que tot està a un cop de clic, segurament el que hem de fer és parlar dels diccionaris en línia. Sí senyors, i per això faig aquest vídeo, per parlar dels diccionaris en línia que hi ha. Especialment em dedicaré a parlar-ne de dos, del funcionament d'aquests dos, de les diferències, de quina aplicació se li pot donar a cadascun d'ells i sobretot també doncs, per saber una mica més sobre aquesta eina que insisteixo que està a l'abast de tothom, els alumnes amb el seu mòbil, amb la seva tauleta i si no amb els ordinadors que tinguem a l'aula, si és que en tenim o el departament ens en proporciona, no? En fi, la qüestió és que el tenim molt, molt, molt a l'abast, no? I potser si ens acostumem a utilitzar doncs, una eina com diccionari.cat, que és el diccionari de l'enciclopèdia catalana, aquell groc, o per altra banda el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, que és blanc i molt gruixut també, penso que això doncs, ja serà una gran fita si ens acostumem a utilitzar dues eines com aquestes. Com deia, si l'alumne té un mòbil a la classe, té a més a sobre un diccionari, perquè el podem utilitzar, el podem fer servir a través del navegador, ja sigui Firefox, Google Chrome o el que sigui, qualsevol, o també el podem utilitzar, com és el cas de l'Institut d'Estudis Catalans, a través d'una aplicació o bé per Android o bé per iOS. Per tant, està a l'abast i està a un sol clic. L'únic que hem de fer és donar-li joc, donar-li una mica de vida i saber sobretot com funciona. I aquest vídeo sobretot el que pretén és veure això, el funcionament i aquestes diferències i què hi podem trobar. I llavors a partir d'aquí doncs, podem fer doncs, algunes activitats o unes altres. El vídeo no pretén res més que això. A simple vista, potser pensareu que tant fa un com altre i dius, sí, és a dir, si tu busques una paraula, si la poses aquí, en aquest espai d'aquí, en aquesta caixeta, el diccionari.cat t'ho troba, i si ho poses aquí, doncs també el mateix, és a dir, que també hi podràs trobar la paraula que estàs buscant. A simple vista no hi ha diferència, veiem que no, però bé, cada diccionari té la seva història. Si nosaltres volguéssim saber una mica sobre el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, doncs aquí ens explica una miqueta tota una petita història de com està també, de com s'ha fet. També ens explica també una miqueta també, doncs, com es fa la consulta, en aquest cas del diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. I aquí també, si anem a la part baixa, perquè aquí veig una miqueta més, doncs aquí podem veure informació sobre el diccionari.cat, és a dir, de les entrades que conté, més de 88.500, en fi, gairebé 22.000 subentrades, definicions 172.000,
I a més aquí una mica més avall doncs, també ens explica els antecedents. Més que res que veieu que el diccionari, a diferència de l'oficial, perquè sabem que el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, el DIEC, és l'oficial, el diccionari de l'Enciclopèdia Catalana es basa en la feina feta pel diccionari oficial de l'Institut d'Estudis Catalans, però sempre doncs, he intentat aportar alguna coseta més també, com veieu aquí ens ho explica, no? que en el moment que va néixer també mirava d'ampliar el diccionari amb més entrades i com diu aquí, informació addicional que encara no havia aparegut. Per tant, del diccionari.cat sovint sol passar que va un palet més avançat i aporta doncs, novetats que després amb el temps l'Institut d'Estudis Catalans, si li sembla bé, doncs acaba afegint. Per tant, la diferència seria aquesta, però que com a eina, diguem, lingüística o com a eina de recerca de paraules, doncs qualsevol ens funciona perfectament, d'acord? Dit això, a nivell estètic també veiem diferències, no? La del diccionari.cat veiem, ostres, està netíssim, està polit, està fantàsticament bé, està netíssim. És un tipus de presentació molt minimalista, podríem dir, així com la del DIEC veiem que està més tupida, no? Té més informació, té segurament doncs, això, aquesta frangeta també així de color vermellet o vermellós, sí, vermell, i està una mica més carregadeta, no? Una mica més carregadeta, per tant potser aquí a nivell estètic diries, ostres, aquesta m'agrada més, no? I potser que passi, és normal també, però vaja, la del diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans també fa el seu fet. Fixeu-vos que a més aquesta franja de la blanca gris que ja et delimita quina és diguem l'àmbit d'ús o l'espai d'ús que tu t'hi has de fixar. Després si vols baixar més llavors ja és sota la teva responsabilitat, que diríem. Molt bé, com funciona un diccionari? Aviam, no crec que a aquestes alçades hagi d'explicar com funciona un diccionari. El que sí que us haig de dir és que en aquest vídeo només parlaré d'aquest tipus de diccionaris, és a dir, diccionaris generals de la llengua. No parlaré dels altres tipus de diccionari, tot i que si aquest vídeo agrada i a més vosaltres doncs, no sé, li doneu molt d'amor i molt de likes en aquest vídeo, doncs podem plantejar-nos fer altres vídeos de diversos diccionaris, com per exemple el del diccionari català-valencià-balear, que és un diccionari molt interessant, o fer un cop d'ull al Termcat, com funciona, i d'altres opcions, d'altres variants que crec que poden ser bastant útils. I si us sembla bé i si li doneu molts likes, doncs no tinc cap mena d'inconvenient de fer una sèrie de vídeos sobre diccionaris. Centrant-nos en aquests dos, anàvem a buscar una paraula. Doncs què faig? Poso aquí el cursor i busco una paraula com exili. Molt bé. Què ha passat aquí? Doncs una cosa que no ens hauria de passar desapercebuda. Si jo en el diccionari poso la paraula de manera incorrecta, és a dir, ortogràficament hi ha un problema amb aquella paraula, doncs no me la trobarà, que és el que ha passat amb exili. Exili no amb L geminada i amb el punt volat aquí, sinó que va amb una L. Està aquí, d'acord? Per tant, ens proposa algunes opcions al diccionari.cat en cas que ens equivoquem per si hem errat en el moment d'afegir la paraula aquí. Per tant, cosa molt important, en el diccionari.cat haig de posar la paraula exactament tal i com s'ha de... tal i com va, tal i com s'escriu, carai. En canvi, l'Institut d'Estudis Catalans, quan tu fas una cerca, ara hi tornem un altre cop a l'entrada i veiem una mica més endins tot el que hi conté. Fa una cosa molt curiosa, perquè si us fixeu, començo a escriure i comença a aparèixer, veieu, una mena de text predictiu. He posat només exil, però fixeu-vos-hi, exili, exiliar i exiliat. Fixeu-vos-hi, és a dir, el que fa és... fa com les cerques de Google, no? Potser estàs buscant tal cosa, no? Ja t'està ajudant, no? En certa manera, a buscar la paraula que estàs buscant, no? O sigui que està molt bé, és una bona eina. Nosaltres estem buscant exili, per tant, cerca bàsica, i ja la tenim aquí. D'acord?
Per tant, aquí trobem ja una petita diferència, no? És a dir, que aquí el DIEC t'ajuda a localitzar la paraula a través d'un recurs de text predictiu, però aquí si no està ben escrita la paraula, et surten, com hem vist abans, opcions que siguin, veus, llista de paraules més properes a exili per si t'has equivocat, d'acord? Bé, tornem un altre cop doncs, aquí, fixeu-vos-hi, exili, tenim aquí doncs, un símbol, tenim aquí després també doncs, la primera informació, que és informació de tipus diguem etimològic, de l'origen, d'on prové, no? Una mica de gramàtica històrica també està bé també saber això, d'on ve exili, no? Del llatí, del aquí posa una M que deu ser de masculí, perquè exili és una paraula masculina, és un substantiu. Ist, polit, què carai és això? Si nosaltres tenim dubtes sobre els símbols, sobre les abreviatures, fixeu-vos que aquí al diccionari.cat ens explica, si cliquem aquí, veurem ordenades alfabèticament totes les abreviatures i tots els símbols, d'acord? O sigui que val la pena fer-li una ullada. Per exemple, busquem el de ist. Mireu, ist, història. Perfecte. I si busquem polit, de política, ciències polítiques, veieu? Està aquí. Està aquí. D'acord? Per tant, val la pena fer-li una ullada doncs, a com utilitza aquestes abreviatures i aquí després trobem, en fi, totes elles estan aquí, d'acord? Si tornem on estàvem abans, aviam, enrere, doncs ara sabem que és un nom masculí que té a veure amb l'àmbit de la història o de les ciències polítiques. Doncs aquesta paraula veieu que té doncs, això, diverses accepcions, una, dues, fins a tres. Quina diferència hi ha entre l'entrada d'exili del diccionari de l'enciclopèdia al DIEC? Doncs bàsicament fixeu-vos que ja ha desaparegut la informació aquesta que hi havia etimològica de l'origen de la paraula exili, tot i que veurem que no és que hagi desaparegut, sinó que està en un altre lloc, ara ho veurem. Però fixeu-vos que aquí, a diferència de l'anterior, tot i que jo puc mirar les abreviatures, quines utilitza el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè està aquí marcat, d'acord? Ho puc mirar en un moment, fixeu-vos que torna a sortir tot això, sí, per ordre alfabètic, però no cal, perquè si us hi fixeu, mira, poso el cursor a sobre i em posa allà què és, no? Què és quin significat té o què és el que conté aquesta abreviatura. Història en general i política, d'acord? Això és un guany, això és un guany en tots els sentits també, si estàs buscant informació en concret i si no has d'intuir ni res, sinó que t'ho diu automàticament. Per tant, aquí hi ha una petita diferència, una gran diferència en relació amb l'entrada d'exili, d'acord? Fixeu-vos que no hi és això. En canvi, dius, però aquí dona la informació aquesta que està molt bé i és molt interessant i molt curiosa. I tant que sí. El que passa és que el DIEC t'apareix aquí. Fixeu-vos, tot això d'aquí són diccionaris, per dir-ho així, més concrets. I si nosaltres estem buscant, doncs, per exemple, sinònims de la paraula exili, doncs aquí tens et busca la paraula exili dintre del diccionari de sinònims de l'Institut d'Estudis Catalans. I si busques l'origen de la paraula exili, doncs pots anar al diccionari català-valencià-balear. I aquí, com hem dit abans, apareix això, no? Del castellà exilio, destierro, etimològicament ve del llatí exilio, mateix significat, a més et donen informació extra, molt extra també, perquè et dona on surt el primer text en el que apareix la paraula exili, també t'apareix a nivell fonètic com s'ha de pronunciar en els diferents territoris de parla catalana, no? I escolta, això està molt, molt, molt i molt bé. Què vol dir tot plegat? Doncs que el de l'Institut d'Estudis Catalans té informació molt més detallada de la paraula en segons l'àmbit que t'interessi. Quines altres coses podem veure també que siguin diferents? Bàsicament aquesta és la gran diferència entre tots dos diccionaris.
quan tu vols buscar una paraula en els dos diccionaris, bé, trobaràs, diguem que en essència la mateixa informació, però hi ha un plus, hi ha un extra en el diccionari d'estudis catalans a l'hora de buscar informació. Així doncs, i per anar tancant una miqueta el tema, jo el que us diria és que a l'hora d'utilitzar un diccionari en línia podeu estar tranquils i segurs amb qualsevol dels dos. És a dir, diccionari.cat està molt bé, va molt bé, i Institut d'Estudis Catalans doncs també. Ara, si matisem una mica diguem, aquesta diferenciació, podríem dir que potser seria més recomanable l'ús del diccionari.cat en àmbits o en estudis, per dir-ho així, doncs, d'educació primària, fins i tot el primer cicle d'educació secundària, o per el cas d'escoles d'adults i diguem, estudis d'aprenentatge de llengües inicials, no? En aquests casos que s'estigui estudiant el català com a llengua inicial o s'estigui iniciant en l'aprenentatge del català, segurament optaríem per una eina com el diccionari.cat, perquè és, com dèiem abans, l'estètica l'acompanya, és molt senzilla i a més simplement tu busques una paraula com cabell i directament doncs, et surt el que vol dir i sense cap mena més de complicació, que això si pensem en aquest tipus d'alumnat que comentàvem, doncs, de primària, d'inicial, diguem, primer cicle de secundària i això, no? I persones adultes que estiguin aprenent català, ja sigui això, com deia, una escola d'adults, en un centre de normalització lingüística o en una escola oficial d'idiomes, doncs penso que anirà molt bé per això, per a inicials. Ara bé, segurament per a ja segon cicle de secundària, per a evidentment postobligatòries i també després per a estudis, diguem, ja posteriors d'aprenentatge de llengües ja d'un àmbit o d'un nivell més superior, el DIEC et dona molt més joc a l'hora de cerca de paraules, d'acord? I busquem cabell també igual, doncs molt més interessants també i molt més concreta, perquè per exemple si estem treballant sinònims doncs podem utilitzar per exemple doncs això, doncs el diccionari de sinònims al mateix temps, és a dir, et dona un nivell per dir-ho així, de rigor, de precisió, de concreció que en canvi el diccionari de l'enciclopèdia catalana doncs no et dona. Així que seria recomanable, penso jo, des del meu punt de vista, que l'ús del diccionari.cat recomanable més per a aquest tipus d'alumnat i en canvi doncs, l'Institut d'Estudis Catalans més per a un alumnat que s'està, o per dir-ho així, o bé perfeccionant o bé ampliant o això, aprofundir en algun aspecte lingüístic que requereixi l'ús d'altres tipus de diccionari que no siguin diccionaris ja de tipus general. D'acord? Perquè fixeu-vos que estan integradíssims, com hem vist abans també, i aquesta és la gràcia segurament i la gran diferència que té l'ús del DIEC pel que fa en relació o en contra del diccionari.cat, de l'enciclopèdia catalana. Sigui com sigui, tant si fa servir un o l'altre, estigueu segurs que serà una eina fantàstica per a qualsevol tasca. Una de les coses que cal tenir en compte és com fer que una eina com el diccionari.cat o el DIEC, és a dir, els diccionaris en línia, doncs siguin pràctiques o siguin un recurs molt freqüent en el nostre alumnat. Doncs aquí hauríem de pensar en recursos, en estratègies, en maneres de fer que el diccionari sigui imprescindible. Podem optar com a objectiu de classe en alguns moments concrets també doncs treballar lèxic, però treballar lèxic d'una manera, per exemple, en tipus, m'ho estic inventant tot ara, ja us ho dic, tipus concurs, per exemple, la cerca de paraules, no? Que donem, jo què sé, no? Fem un concurs, fem equips i diem, mira, doncs busquem la paraula, el que diem abans, exili, no?
I tu dius la paraula, no l'escrius a la pissarra ni res, sinó l'escrius, la dius, i ells han de veure com s'escriu exili, llavors pensen i han de fer servir el diccionari, llavors miraran que s'equivocaran, han de buscar-la, i llavors el primer que encerti la paraula i que digui el que és l'entrada, o pot també, per precisar més, també pots dir, mira, doncs en comptes de dir la primera entrada, doncs quan dèiem, no, cabell d'àngel, no? Jo, per exemple, no? El cabell d'àngel, per exemple, jo què sé, de què està fet, no? Suposo que ho heu vist també, i suposo que ja ho sabeu també, no? El cabell d'àngel, no? De què està fet? No, heu de buscar la paraula cabell i dintre, doncs, dir-me de què està fet el cabell d'àngel, no? Llavors aquí, doncs, te'n vas aquí on parla del cabell d'àngel, i el que han de dir, doncs, que és això, no? Que... Ai, no, que està aquí, perdoneu. Aquí, que allà me n'anava jo. No? La confitura feta de filaments d'algunes espècies de carbasses, no? I això és el que han de buscar els alumnes, no? És a dir, Ui, mira, surt carbassa. Anda, que bé. Llavors, important és això. És un element important aquest també, doncs, donar-li un aire, diguem, lúdic a l'ús del diccionari. En aquests àmbits de primària, àmbits d'inicials, de secundària, i crec que podria donar molt de joc, fins i tot en segons cicles de secundària, pensar en tercers i quarts d'ESO, també fer activitats, diguem, en els que hagin de fer, no, concurs, etc. Doncs penso que també va molt bé. La qüestió és buscar recursos perquè el diccionari sigui una eina que s'utilitzi sovint, no només en algun moment puntual, sinó que s'utilitzi de manera assídua. I a més, vull dir, fent-lo servir des del mòbil, perquè d'això es tracta també, ja que hi som, ja que estem utilitzant, o jo que us estic explicant, doncs, aquestes eines que estan a internet, fer-les servir de manera natural, de manera normal, i això, si algun dubte amb alguna paraula, doncs es treu el diccionari en línia, pam, busques i guardes el mòbil i ja està, o des del mateix ordinador, i així també, buscant aquest tipus de recursos, doncs potser animem els alumnes a que integrin, no, aquesta eina dintre del seu dia a dia a l'aula, però també fora, perquè també és important que l'aula s'acaba, diguem, quan sona el timbre, o sigui que més endavant també, quan siguin una mica ja més autònoms, més grans també, i a més és això, que dotem d'autonomia als alumnes, però quan surtin de l'aula, que sàpiguen que el diccionari està sempre a l'abast, sempre per qualsevol cosa. No és només una eina per treballar a classe, no és una eina escolar, sinó que és una eina per aprendre més vocabulari, aprendre més sobre el nostre idioma. I al final és el que cal entendre sobre el diccionari, i és on volia també una mica anar a parar. Si voleu, en els comentaris em podeu dir quins recursos es poden utilitzar o quins utilitzeu vosaltres, o quins us han fet, per exemple, si sou alumnes que escolteu això, quins recursos us han fet, si feu servir el diccionari, si no feu servir el diccionari, o de quina manera us han animat a fer servir el diccionari, o què creieu que caldria per fer servir un diccionari. És una cosa que estaria bé també poder comentar també a la caixeta de comentaris que està justament aquí baix, aquí. Veus? Bueno, espera, ara no puc... Ja m'enteneu, està baix, d'acord? Doncs bé, expliqueu-m'ho i aviam si entre tots podem aconseguir, doncs, que el diccionari, diguem-ho així, es posi de moda i que no faci mandra agafar-lo, perquè jo crec que té un potencial enorme també, des de tots els punts de vista. Per exemple, si estàs treballant l'origen de les paraules també, ostres, utilitzar per exemple el diccionari.cat per buscar, doncs, bé la paraula, no? La paraula, com dèiem abans, la paraula cabell o la paraula exili o qualsevol d'altra, doncs estaria molt bé també. És un molt bon recurs. O sigui que us animo moltíssim a que utilitzeu els diccionaris en línia, que ens traiem la mandra de sobre també, i que els alumnes també els traiem la mandra de sobre, utilitzant de manera habitual a l'aula i a fora de l'aula, anem a fora de l'aula també, que sigui una eina imprescindible en el seu dia a dia i en el seu aprenentatge i en la seva vida. Que carai! Que vagi molt bé, una abraçada i fins a la proper vídeo. Adéu-siau!